Bon dia, estem a l'Estruc i avui entrevistarem a l'Eloi Gispert. Bon dia, Eloi. Bon dia. Com vas començar a escriure llibres? Doncs jo tinc 3 nebots i volia que... A mi m'agrada molt llegir, volia que ells llegissin i vaig decidir fer-los protagonistes d'una saga de novel·les juvenils. I així vaig començar a escriure un i dos i ara anem pel tercer. Et va costar molt trobar una editorial que publiqués el teu llibre? Sí, la veritat és que costa molt trobar editorials perquè les condicions són molt difícils. Això és com la música, no? Els grans músics. I al final vaig decidir muntar-me una editorial jo per poder-ho dir. I per què vas començar a escriure llibres d'aventures i no, per exemple, d'amor o d'altres temes? Doncs perquè sempre hem de fer allò que ens agrada, no? A mi m'agraden les aventures i m'agrada escriure sobre aventures perquè és el que a mi m'agradaria llegir un llibre. No? Que aquelles persones que ens agrada llegir doncs, històries de terror o de policies, doncs és molt probablement que escriuran coses sobre això. Però a mi, com a lector, m'agrada més l'aventura i jo crec que també pels nanos, en aquell cas que ho escrivia pels meus nebots, doncs els interessava més les aventures. Doncs aquest és el primer llibre, que es diu La biblioteca de l'avi Fermí, i aquest és el primer tast de la col·lecció, és quan els personatges comencen, quan es presenten, quan coneixem una miqueta on viuen, les seves famílies, sobretot la casa dels protagonistes, perquè és el lloc més important, aquí és on comencen realment les aventures, en aquesta biblioteca que ells tenen a les golfes. I a part de les aventures de TTV, tens pensat fer algun altre llibre sobre algun altre estil? Sí, de pensat ho tenim, no? I m'agradaria, el que passa que llavors també falta trobar el temps, no? Perquè escriure i desplaçar-se d'aquests llocs és molt de temps, llavors a més ho combino amb altres feines. La intenció hi és, però de moment no m'hi puc posar. Jo tinc una llista de llocs, una llista de llocs que jo crec que poden ser interessants, amb històries que poden ser xules, no? I els teus llibres només es centren en el passat o també poden haver-hi històries del futur o del present? Del futur, en principi no. La història és que aquests personatges viatgin al passat per resoldre problemes del present. El robatori de les àmfores d'Empúries és actual, però per poder-ho resoldre hauran de viatjar a l'època dels grecs. Llavors és anar alternant la realitat que viuen aquests protagonistes amb una realitat antiga que ells hauran d'aprofitar-la, aprofitar tot el que hi aprendran per poder resoldre els misteris o els crims o el que sigui. I una pregunta totalment diferent a les que hem estat fent fins ara. Tu només et dediques a la literatura o també et guanyes la vida treballant en una altra cosa? De moment la literatura és una part. Jo no diria un hobby, tot i que m'agradi molt i pugui dir que és un hobby, no ho és perquè realment amb la venda de llibres també es guanyen diners, no? També costa, és un mercat que costa, i més si ets una editorial com la meva, que és superpetita, però bueno, hi estem treballant, tenim molt bons patrocinadors, hem fet micromecenatges, no sé si us sona el que són. Podries explicar el que és? Els micromecenatges és que tu tens un projecte, el que sigui, fer un vídeo, fer un llibre, fer un concert, fer un disc de música, i demanes als teus amics que t'hi ajudin amb petites aportacions. Petites aportacions poden anar des de 5 euros, en el nostre cas per l'e-book, fins a llibre, fins a entrades per un concert, entrades per un museu, el que sigui, i els teus amics col·laboren amb petites contribucions, i amb això aconsegueixes els diners per poder fer el teu projecte didàctic, sigui gravar un videoclip, sigui el que vulguis, això el micromecenatge. Llavors, amb aquests diners i els fons propis que jo he posat, he aconseguit editar els llibres. I de la venda dels llibres, evidentment, en guanyo uns beneficis. Però a dia d'avui encara no és suficient per poder viure d'això. Llavors, jo en el meu cas, entre altres petites feines així esporàdiques, soc professor en una acadèmia per adults. Llavors, diguem que aquella és la meva activitat principal i aquesta és la meva activitat secundària. I més o menys, des de la sortida de la venda del primer llibre, quants portes venuts? Doncs del primer hem superat els 700, del primer llibre, que es va publicar al gener del 2015, o sigui fa un any i mig, quasi bé. I del segon, que va sortir per Nadal, uns 300 també, uns 300 i pico.
Bueno, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. De res.